Enric Garriga deixarà finalment el seu càrrec de regidor a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú dilluns que ve, 3 mesos després que l'ara regidor no adscrit anunciés la seva voluntat de renúncia un cop es va fer efectiva la seva marxa de Capgirem Vilanova CUP. Una marxa que comportarà que el govern tripartit de Vilanova deixi de poder governar amb majoria absoluta. Va ser l'únic dels 3 exregidors cupaires que va anunciar que plegava després que la crisi interna a la formació, a partir del vot favorable als pressupostos municipals, es resolgués amb l'expulsió, recordem, de Garriga, Jofre i Aliaga. Després d'uns mesos complexos a l'entorn de la data de la seva renúncia, serà dilluns que ve, finalment, al ple del mes de juny, quan es formalitzarà. Què tal com està en una renúncia de Garriga que comportarà que Capgirem Vilanova CUP recuperi representació a l'Ajuntament vilanoví amb Arnau García com a representant. Una nova etapa, doncs, que s'obrirà a partir d'aquest dilluns al plenari de Vilanova, que haurà de gestionar aquest últim any de mandat abans de les municipals. En parlarem de seguida de tot plegat en un divendres on ens fixarem també en el que està sent un mal de cap també per als ajuntaments a l'hora de tirar endavant alguns projectes. Una preocupació per a molts consistoris per les conseqüències que tenen els increments de preus sobre els projectes que tenen previst executar en aquest últim any de mandat. Moltes empreses adjudicatàries demanen ara revisió de preus degut als increments de costos i això alenteix l'execució d'obres. Al Garraf ja n'hi ha alguns exemples. Per intentar fer-hi front, Vilanova aprovarà dilluns l'aplicació de mesures excepcionals que permetin l'opció de revisió de preus en contractes d'obra pública. I l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes obrirà 5 línies d'ajuts directes a les petites empreses del municipi. És una proposta que vol compensar les pèrdues que encara genera la Covid-19 i que van destinats tant a empreses noves com a consolidades. També se subvenciona la innovació i la creació de nous llocs de treball. Vilanova i la Geltrú disposa actualment d'una 30ena de semàfors adaptats per facilitar la mobilitat a persones invidents o amb deficiència visual greu. És una de les demandes de la ONCE per aconseguir que les persones invidents tinguin autonomia plena, però queda encara, afirmen, molt marge de millora. Fer Vilanova més accessible està també a l'agenda de l'executiu local, que manté reunions periòdiques per escoltar les demandes d'aquest col·lectiu. Durant una estona, des del govern de Vilanova han volgut experimentar les dificultats amb què es troba una persona cega a l'hora de moure's per la ciutat, amb l'assessorament de personal de la ONCE, que els ha anat explicant com poder-se moure amb seguretat. I veurem com un grup de 4 estudiants d'Enginyeria de Disseny Industrial de l'Escola Politècnica de Vilanova han guanyat el primer premi del concurs d'àmbit mundial Moving On Challenge de Michelin. Enguany enfocat a la mobilitat sostenible i als sistemes delivery. Els alumnes hi han presentat una idea de quiosc mòbil per acostar la cultura arreu, un projecte que no s'executarà, però que el jurat ha premiat per la seva innovació. I Vilanova estrena Casa de la Festa a la Sala amb una mostra permanent de la cultura popular i tradicional de la ciutat i un cicle d'exposicions al voltant de les principals celebracions festives de la ciutat. No és l'esperat projecte dels Josepets, però permet fer una mica més tangible aquesta reivindicació de fa més de 15 anys de dedicar un espai a la festa. Sota l'aixopluc de la Casa de la Festa s'ha començat amb les festes de Sant Pere, amb la mirada en particular a la foscor de la dictadura. Com dèiem, el regidor no adscrit a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, Enric Garriga, deixarà finalment el seu càrrec dilluns que ve. Serà durant el ple del mes de juny, tal com ja apareix a l'ordre del dia, quan es formalitzarà la seva renúncia a continuar formant part del consistori i, per tant, també del govern de Vilanova i la Geltrú. A diferència del que van dir els altres 2 regidors no adscrits, Marta Jofre i Jaume Aliaga, Enric Garriga va anunciar l'11 de març que ell sí que tenia previst renunciar al seu càrrec més endavant. Va dir quan hagués completat o avançat alguns dels projectes en els que estan treballant les seves regidories.
El moment ha arribat i serà, com dèiem, el ple de dilluns quan deixarà de ser regidor. Recordem que el vot favorable de Jofre, Liaga i Garriga als pressupostos per al 2022 va obrir la crisi interna amb el que era en aquell moment el seu partit, Capgirem Vilanova CUP. De fet, van ser expulsats de la formació i des d'aleshores es mantenen a l'Ajuntament com a regidors no adscrits. Marta Jofre i Jaume Aliaga mantenen el seu compromís d'acabar l'actual mandat. La renúncia de Garriga comportarà que el govern tripartit de Vilanova deixi de poder governar amb majoria absoluta i, de retruc, Capgirem Vilanova CUP recuperarà la seva representació a l'Ajuntament vilanoví amb Arnau García com a nou regidor. La renúncia de Garriga pot comprometre la governabilitat del tripartit actual a l'espera de saber què farà la CUP, si es manté o no el govern municipal. Un dels punts delicats en els propers mesos pot ser la licitació del sistema de recollida porta a porta que el ple ha de tornar a aprovar. Però aquest no és l'únic problema que té el porta a porta, ja que la seva licitació pateix un problema comú ara mateix a molts projectes i a molts ajuntaments: l'encariment de preus i la demanda de les empreses a renegociar contractes. L'Ajuntament de Vilanova aprovarà dilluns la possibilitat d'aplicar mesures excepcionals que permetin la revisió de preus en els seus contractes públics d'obres. El motiu és poder fer front a un dels principals maldecaps amb els que es troben actualment molts ajuntaments en el que és ja el seu darrer any de mandat: els increments de preus que acaben perjudicant les empreses contractades. Molts ajuntaments es troben que licitacions i contractes ja tancats es queden sense recorregut perquè les empreses adjudicatàries volen ara revisar-los degut a l'increment de preus del material. Si han d'executar el projecte amb el preu acordat amb l'Ajuntament en el seu dia, els números no surten. Alguns projectes al Garraf ja s'estan trobant entrebancs importants. A Cubelles és conegut el cas de la biblioteca, amb problemes d'entrega de material, però també es donen el projecte de canvi de gespa al camp de futbol del Josep Pons i Ventura i amb el que ha de ser el futur espai per a joves de la població. Majoritàriament els problemes es donen en projectes d'obra, però també es pot donar sobre serveis que es concessionen per períodes llargs, com passa amb el contracte que ha de fer possible la recollida porta a porta a Vilanova. Ens hi estem trobant amb molts d'aquests projectes i, bueno, clar, tu administrativament o com a administració els tens adjudicats per una quantitat. Clar, tu no pots tirar enrere, estem parlant de diner públic. Llavors, bueno, hem de mirar, s'han de fer els informes, a veure si això està justificat o no està justificat amb el temps que fa que es va licitar, i a partir d'aquí, doncs, o fer una altra cosa o a veure què podem fer. Això està en mans també dels nostres tècnics. Estem veient una vida molt canviant, amb un IPC que s'està disparant, i també ens estem trobant totes les administracions públiques que les licitacions que posem i que obrim no s'hi queden desertes. Per què? Perquè si no s'ha incorporat aquesta clàusula de revisió, cap empresa que tingui una obligació durant 5 o 7 anys que vegin de que no podran recalcular, de que si pugen les benzines, si pugen els subministres, com està passant, les taules salarials, etc, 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 doncs difícilment s'hi presenten, perquè ja d'entrada ja no els hi és econòmicament viable. Els ajuntaments negocien amb les empreses adjudicatàries, que si veuen que amb els increments de costos es queden sense marge de benefici, poden optar a renunciar a l'obra. En aquests casos han de pagar una indemnització per incompliment del contracte, però els ajuntaments intenten buscar alternatives per evitar-ho, perquè això pot suposar endarrerir de manera notable el calendari d'actuacions. La situació es dona en projectes que estan a punt d'executar-se, però està per veure què passarà amb d'altres que hagin de començar ben aviat, com la construcció de l'Institut Xaloc a les Roquetes. De moment, Vilanova ha optat per trobar una alternativa jurídica que permeti revisar els preus sobre els seus contractes públics i agilitzar les actuacions previstes. I l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes obrirà una nova línia d'ajuts per compensar les pèrdues que encara arrosseguen les petites empreses per culpa de la Covid. Són ajuts directes que oscil·len entre els 1.000 i els 2.500 euros i que també posen el valor en la innovació i la contractació de personal. Ajuts Empresa 2022. Aquest és el nom d'una nova convocatòria de subvencions que vol otorgar l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes per donar suport al comerç local, les persones autònomes i petites empreses del municipi. L'objectiu és pal·liar els efectes directes o indirectes que s'han derivat de la Covid-19. També fomentar i recolzar l'emprenedoria per incentivar la creació de noves activitats econòmiques i de llocs de treball. I alhora potenciar la inversió en millores i innovació en aquestes activitats locals.
que en conseqüència de la Covid encara hem vist que no s'ha recuperat totalment. I per tant tenim diferents línies adreçades a diferents col·lectius i també diferents temàtiques, que és important que els imports van des de 1.000 euros a 2.500 euros per cadascuna d'aquestes línies. Els ajuts estan destinats a empreses o autònoms amb locals de menys de 400 metres quadrats i menys de 10 treballadors. Hi ha 5 línies d'ajuts, una destinada a empreses que s'hagin establert recentment, una altra per les que estiguin ja obertes abans de la Covid i que puguin justificar un descens de les seves ventes. Però també hi ha ajuts destinats a fer front a actuacions d'innovació del propi negoci o per a aquelles empreses que hagin contractat nou personal. Doncs també hi ha ajuts dirigits a aquelles petites empreses, comerços, emprenedors que creen de nou llocs de treball. Malgrat sigui un lloc de treball, ja aquestes ajuts contemplen una bonificació i contemplen també un suport per tal d'incentivar aquesta creació de nous llocs de treball. En total, l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes destinarà 120.000 euros per cobrir aquestes línies d'ajuts. El 2 de juliol s'obrirà el termini perquè els interessats puguin presentar les seves peticions. Experimentar en primera persona com viu la mobilitat per la ciutat una persona invident. És el que han fet l'alcaldessa de Vilanova i el regidor de Dependència, Oriol Huguet, durant una estona per conèixer en pròpia pell les dificultats que té el col·lectiu per tenir garantida la mobilitat de manera autònoma. L'oficina de la ONCE a Vilanova i la Geltrú té a dia d'avui al voltant de 260 inscrits de l'Alt Penedès i el Garraf. Els afiliats posen en valor el paper fonamental d'acompanyament i de recursos disponibles que s'activa quan una persona invident o amb una deficiència visual greu pot accedir a aquesta organització de base associativa. Un acompanyament amb recursos tècnics i personal humà per aconseguir que la persona sigui el més independent possible i desenvolupar-se tant en l'àmbit social i laboral com en el personal. Vilanova té una trentena de cruïlles amb semàfors sonors adaptats que permeten una millor mobilitat a persones invidents o amb deficiència visual. L'avís sonor dels semàfors amb tecnologia PassBlue s'activa o bé amb el comandament que es proporciona als afiliats de l'ONCE o bé a través del Bluetooth dels seus telèfons mòbils. Aquesta adaptació els permet tenir més autonomia a l'hora de moure's per la ciutat. L'Organització Nacional de Cecs i l'executiu local mantenen contactes periòdics per abordar les problemàtiques i les demandes del col·lectiu. Calen encara, per exemple, més semàfors adaptats. Mantenim reunions periòdiques per al tema d'accessibilitat, amb el tema dels semàfors, amb el tema de les voreres, amb el tema de les noves obres, per intentar que tot sigui el més accessible possible. Principalment els semàfors. La gran majoria d'afiliats, el tema de creuar i que... Pensa que els afiliats el que volen és la independència, no volen que ningú hagi de venir a ajudar-te o hagi de venir el teu company o la teva companya a creuar-te la vorera. No volen la independència i això és el que més ens reclamen, el tema dels semàfors adaptats. I hem fet la pràctica aquesta, de moure't per Vilanova, moure't també en un lloc on hem fet una intervenció ben recent i on te'n pots donar compte, doncs, de la necessitat real que hi hauria, doncs, que hi tinguessis algun distintiu sonor, és a dir, algun semàfor, doncs, per tenir una tranquil·litat a l'hora de creuar. I dues de cada tres persones que han patit càncer han hagut de fer adaptacions al seu lloc de treball un cop han tornat a l'activitat laboral i un 10% s'han vist obligades a canviar de tipus de feina. Una enquesta impulsada per la Federació Catalana d'Entitats contra el Càncer revela també que la meitat dels entrevistats creu que les empreses no donen prou suport a les persones amb càncer. Es tracta del primer estudi que es fa a Catalunya sobre com és la vida laboral de les persones durant i després d'haver patit un càncer. Dos de cada tres treballadors han hagut de fer adaptacions al seu lloc de feina, com el teletreball, reorganitzar torns o reduir el nombre d'hores quan han tornat a la feina. Hi ha la percepció en la meitat dels enquestats que les empreses no donen prou suport als treballadors diagnosticats de càncer i 6 de cada 10 opina que falten plans de suport a les organitzacions. Des de la Federació d'Entitats contra el Càncer, impulsors del baròmetre, creuen que caldria, per exemple, contemplar millores com la incorporació progressiva a la feina després del tractament.
A nivell d'agents socials, sindicats, patronal, hi ha també tota una feina a fer, perquè la negociació col·lectiva segurament dona un cert marge per introduir millores, i evidentment també necessitem, doncs, a nivell legislatiu, canvis per ajudar, doncs, a aconseguir aquesta conciliació i aquest retorn a la feina de la millor manera possible. De l'enquesta es desprèn també que encara existeix un estigma amb el càncer i es continua associant a conceptes com malaltia, por o mort. Tot i que la majoria opta per comunicar el seu diagnòstic al seu entorn laboral, prop del 30% ha detectat cert distanciament en el tracte. I aquesta setmana s'ha commemorat el Dia dels Oceans. El 8 de juny és la jornada que serveix per alertar sobre la greu situació que viuen mars i oceans i seguir la crida de l'ONU de revitalitzar-los a través de l'acció col·lectiva. L'impacte de la contaminació marina pot no haver-se avaluat suficientment i és possible que els seus efectes estiguin ja en un punt de no retorn. Un terç de les emissions de CO2 que emetem a l'atmosfera acaben als mars i oceans. Això no està canviant el pH. Durant les últimes dècades, els oceans s'han tornat un 26% més àcids. Aquesta acidificació afecta el normal desenvolupament de la vida marina i això deixa els oceans sense fer la seva funció de reguladors del clima, a banda de la pèrdua de les pesqueries, de les quals depèn bona part de la humanitat. També la contaminació per plàstic és un problema greu per als oceans i la seva biodiversitat. Per això, aquest diumenge, l'entitat custòdia de Platges Garraf convoca una jornada de neteges i activitats a la platja del Far de Vilanova i la Geltrú a partir de les 10 del matí. Unes neteges que es podran fer a peu de platja, però també amb snorkel o paddle surf. Per aprendre-hi part, cal una inscripció prèvia. També s'hi preveu tallers infantils relacionats amb la conscienciació ambiental. I la societat actual compta amb recursos com els deliveries, punts d'entrega i recollida especialment de productes o de fàrmacs. Aquesta idea és la que ha inspirat un grup d'estudiants d'enginyeria de disseny industrial de la UPC de Vilanova, que ha ideat de manera conceptual un quiosc mòbil de continguts culturals. Aquest projecte els ha fet guanyar un premi a l'àmbit internacional en un concurs organitzat per Michelin, que els ha suposat un important reconeixement tant des de la mateixa escola com també de professionals reputats del sector. Un vehicle que es transforma en quiosc per acostar la cultura arreu, especialment als municipis que no compten amb equipaments o programacions estables, i fer-la així universal per tal que arribi a tothom. És Àgora, el projecte del Damián, la Fabiana, el Pau i el Víctor, estudiants del grau de disseny industrial i desenvolupament del producte de l'Escola Politècnica de Vilanova, i que els ha fet guanyar el primer premi del concurs Moving On Challenge de Michelin, un guardó que s'entrega a l'àmbit mundial. Ha estat la primera vegada que han treballat junts, una experiència que valoren en positiu i que els ha suposat emportar-se aquest guardó i que experts i professionals de l'àmbit hagin reconegut la seva idea innovadora. Lo obvio del delivery, pues se te ocurre medicamentos, alimentos, y decidimos centrarnos en un ámbito como más abstracto, que fue la cultura. Y bueno, presentamos a concurso, se materializó y tal en concepto, y al final resultó por ser una propuesta ganadora. Nos costó mucho llegar como a la idea final, porque había un montón de propuestas de diseño, diferentes formas de llevarla, y al final salió, bueno, esta propuesta, que es como más circular y tal, y fue una buena solución. Era encontrar un producto que sea versátil y que pueda abarcar, pues, muchos temas de cultura como, pues, artes visuales, teatro, exposiciones, porque son cosas que al final, si no estás dentro de las grandes ciudades, pues no puedes acceder mucho a ellas. Finalmente concluimos en esta figura, pues, redonda, en la que te permite girar 360 todo el vehículo y, por lo tanto, pues hacer diferentes tipos de expositorios. La presentació d'aquest projecte, el Moving On Challenge, ha estat un dels objectius de l'assignatura a Enginyeria de la Usabilitat i l'Accessibilitat del grau, que vol donar eines als alumnes per dissenyar experiències d'usuaris noves o millorades. Des de l'escola, el premi es qualifica com una gran fita.
Nosotros podemos trabajar sobre unos temas que son más o menos teóricos, procuramos adaptar esa teoría a un entorno lo más práctico posible, pero desde luego lo que es el enfoque diferencial lo aportan ellos, porque es la generación que viene. Entonces la generación que viene ya entiende de una serie de maneras de hacer o de una serie de maneras de adaptar cierta tecnología pues para las necesidades actuales. Hemos trabajado bastante bien, los alumnos desde luego se han esforzado mucho y bueno, el resultado, en fin, salta a la vista. Es decir, hemos logrado un hito. La verdad es que particularmente yo estoy muy satisfecho del trabajo que hemos hecho aquí. De moment, el projecte Ágora és només conceptual i ningú no ha mostrat la seva intenció de materialitzar-lo. El que sí que està clar és que per als quatre estudiants suposa un reconeixement a la seva feina que els acompanyarà durant la seva carrera professional. I fa més de 15 anys que a Vilanova s'hi parla del projecte de la Casa de la Festa. Hi ha hagut alguns avenços al respecte entre l'associació que ho impulsa, l'Ajuntament i la Fundació Sant Antoni Abat per instal·lar-la als Josepets. Però l'elevat cost econòmic fa que a dia d'avui encara no es pugui materialitzar aquest projecte. Sense renunciar a l'equipament somiat per a tots, s'obre ara una nova etapa al Centre d'Art Contemporani, la Sala, que vol ser una primera Casa de la Festa de forma transitòria a la ciutat. Sant Antoni i els Tres Tombs, el Carnaval, les festes de Sant Pere, la Festa Major de Vilanova i les festes de la Geltrú tenen des d'ara una presència permanent al vestíbul de la sala a través de textos, fotografies i alguns elements relacionats amb la celebració. S'inicia d'aquesta manera una nova línia d'exposicions en aquest equipament que fa una mica més tangible la Casa de la Festa tan esperada i que durant 15 anys reclamant-la no ha acabat d'arribar mai ni tampoc es preveu que sigui una realitat aviat. Des de l'associació Casa de la Festa no renuncien als Josepets, però conscients que el projecte de Casa de la Festa a l'Església econòmicament és molt complicat, veuen ara com es fa un pas més en aquest projecte per promocionar i difondre les festes de la ciutat. Una solució, diguem-ne, entre cometes, provisional, que és, diguéssim, posar la Casa de la Festa aquí al Centre d'Art Contemporani a la sala. Aquí compartirem una mica els usos amb l'art contemporani, a la qual la sala està destinada, i de moment això serà la seu de la Casa de la Festa, on intentarem portar endavant el projecte amb les seves finalitats dintre de les possibilitats que ens dona. Sense deixar de pensar que la nostra finalitat última és l'Església dels Josepets. Sota l'aixopluc de la Casa de la Festa hi haurà a la sala de Vilanova exposicions relacionades amb el cicle festiu de la ciutat. I s'ha començat ara amb les festes de Sant Pere, explicades en un temps determinat, el de la foscor de la dictadura. Hi ha un homenatge amb el Sant Pere, amb un naufragi, un homenatge també als nens, que la primera barqueta que tots els nens van tenir va ser la barqueta de la Sípia, i després també hi ha un homenatge doncs, a la dona, a les remendadores, amb les xarxes posades. És tot una cosa molt íntima. I he hagut que utilitzar des de recursos literaris, escrits, frases, metàfores marineres, aleshores estris. El fet que sigui la sala vol dir que estem parlant de la Casa de la Cultura en general, perquè la sala continua barrejant el que és l'art visual i plàstic juntament amb el que és la cultura popular. Avui tenim aquí darrere la primera exposició del que és el projecte de la Casa de la Festa, que parla del cicle festiu de Vilanova. Parlem de les festes de Sant Pere amb el mateix ranxo, del mateix ranxo, que ens explica com eren les festes de Sant Pere als anys 50 del segle XX. I totes aquestes exposicions són dinàmiques perquè van incloses en un seguit de tallers, xerrades, col·loquis i una pàgina web en construcció que ens ha d'ajudar a difondre i a promoure el nostre patrimoni immaterial. Aquesta mostra d'un Sant Pere del temps de la foscor es pot visitar fins al 3 de juliol. Després, la sala continuarà aquest cicle d'exposicions visibilitzant les altres festes destacades del cicle festiu vilanoví. La Festa Major, les festes de la Geltrú, que inclou Corpus, Santa Maria i Santa Gertrudis, i les festes d'hivern, Sant Antoni i el Carnaval. Un projecte doncs, que s'acaba de presentar a la ciutat i que vincula aquest art amb el cicle festiu de Vilanova i la Geltrú. Arribem al final d'aquest informatiu. Tanquem també setmana. Acabem edició de divendres. A seguida arriben els companys de l'Aldia Esports amb tota l'actualitat esportiva. Nosaltres acabem. Tornem dilluns. Que vagi molt bé.